Sabíeu que la gestió dels residus que produïm a diari té conseqüències directes sobre l'equilibri ambiental i la salut de les persones? Al llarg d'un any, es generen 1,4 bilions de tones de residus sòlids urbans a tot el món. A l'estat espanyol, se superen les 22 tones de residus municipals anualment. Només el 23% del FEM que produïm arriba correctament classificat als contenidors. Aquesta desmesurada producció de deixalles provoca la contaminació del sòl i de l'aire, exhaureix les matèries primeres disponibles, fica en risc la salut humana i accelera els efectes del canvi climàtic. El planeta Terra, ferit i esgotat, necessita que canviem les nostres actituds per tal de virar el rumb i revertir la situació actual. Aleshores, què fer front a la gran crisi mundial del FEM? La solució passa per la conscienciació de la ciutadania i també per un ferm compromís institucional. Avui ens fixem en un exemple concret, el Pla de Gestió de Residus i d'Educació Ambiental impulsat per l'Àrea de Sostenibilitat de la Diputació Provincial de Castelló. Visitem les Useres, a la comarca de l'Alcalatén, per a participar a un taller que ens permetrà reutilitzar i reciclar materials transformant-los en decoració nadalenca. Economia circular i molta creativitat de la mà d'unes protagonistes molt especials. Anem a conèixer-les. Ens tornem a veure, eh? Veritat, que ja ens coneixíem, ja havíem passat per ací, la meva companyera Vicky, i jo que sóc Yolanda, nosaltres som les educadores ambientals de la campanya que està portant la Diputació de Castelló en pobles de menys de 5.000 habitants. L'adequada separació dels residus en origen és el pas fonamental per aconseguir optimitzar el procés de reciclatge. El viatge del FEM comença quan el dipositem al contenidor que li correspon. Són cosetes que pesen el groc molt poc, per a envasos i objectes. El verd separar. Per al vidre. El vidre del cristal. El blau, sí, paper i cartró. Paper i cartó. I res més. La fracció orgànica, al marró, on la descomposició de la matèria atorgarà vida a la vida. Cal recordar que les farmàcies disposen d'un punt de recollida de medicaments i que els ecoparcs mòbils donen servei a tot el territori. Per últim, tot allò que no es pot reciclar anirà a parar als recipients genèrics, eixos grans i amb tapa verda, instal·lats als nostres carrers. Tot el resto de basura que no se pot reciclar. I reduirem molt la nostra bossa de basura. Aquesta és la idea. Que a la basura, al contenidor de basura, tirem lo menos possible, perquè si ho separem correctament en cada un d'ells, tot això portarà un procés de reciclatge que després tornarà una altra vegada a ser un producte que trobarem al supermercat. El fet de no separar selectivament els residus que generem en el nostre dia a dia, si no ho fem correctament i ho llancem tot al contenidor de RCU, ¿vale?, al de la resta, conegut el contenidor de sempre de basura no classificada, tota aquesta basura, a no estar classificada, després té un molt difícil reciclatge. És quasi impossible reciclar-lo perquè està tot mesclat. Aleshores, això porta grans problemes ambientals perquè les administracions es veuen obligades a amagar aquestes basures baix d'alguna muntanya o arribar a tindre incineradores per a cremar aquesta quantitat de fem que se genera en el nostre dia a dia al nostre territori. La solució passa per separar correctament els residus en cadascun dels contenidors que tenim als nostres pobles, a tots els carrers. L'educació ambiental és essencial per a promoure hàbits de consum respectuosos amb l'equilibri ambiental del planeta. Per tal d'impulsar un model de vida sostenible, cal que aprenem d'aquelles generacions tan acostumades a reaprofitar, reparar i estalviar.
La seva saviesa les converteix en autèntiques mestres del reciclatge. Mira, si fèiem un forat, pues agarràvem un trosset de roba més gran que el forat i el picàvem. Per un costat el cosíem i per l'altre el giràvem i també el retallàvem, retallàvem que quedaré bé. I així ho arreglàvem. Abans estàveu molt acostumades a reaprofitar, claro, a reparar. Tot. Hi havia un que es molava les tisores, un altre ferrer que t'arreglava coses de ferro, una modista que també a lo millor també t'arreglava algun, si tu no sabies, també t'arreglava algun vestit. Nosotros trabajamos principalmente por el reducir los residuos que generamos, reciclar y reutilizar. Básicamente son las tres R's. Les unitats de Servei de Promoció de l'Autonomia Personal, CEPAP, constitueixen la major xarxa de serveis socials a l'interior per a les persones adultes majors. Una peça clau per al futur de les zones rurals, perquè permeten que els familiars de les persones dependents puguen conciliar la vida laboral i personal. I també faciliten que les persones majors mantinguin un vincle amb el seu entorn social. És bastant important, la gent està molt agraïda, perquè dona un respir als familiars que, doncs, és gent major, que necessita una miqueta d'atenció, el porten ací, tenen aquestes 4 horetes que estan ací, i per a d'ells és molt important perquè els ajuda a ser una miqueta més autònoms. L'enriquidora conversa amb les germanes Lolita i Carmen ens obri els ulls a eixe model de vida no tan llunyà, basat al reaprofitament i l'economia circular. Abans no se tiraven tantes coses com ara. Perquè no n'hi havia tantes coses, tampoc. Els restos que n'hi havien de menjar i tot això, i les feies, però eren pels animalets, que tots teníem animalets, entonces. Les i els professionals que treballen al centre CEPAP exerceixen el paper d'educadores, d'entrenadors personals i també de terapeutes. Així, les persones majors enforteixen la seva autonomia personal i, sobretot, se senten actives i amb ganes de fer moltes coses. La paraula que ho defineix, segons la mestra, és il·lusió. Principalment el servei que s'ofereix, l'objectiu principal és donar, no aïllar-los en casa perquè estan a soles, reintegrar-los en una comunitat, en aquest cas la comunitat nosaltres som com una família, i aquí desenvolupen capacitats que elles creuen que no tenen, però en realitat les tenen i les desenvolupen cada dia. Fent activitats variades i de vegades fent activitats en les que enfoquem molt la memòria, l'atenció, i també aprofitem de vegades de fer activitats en les que treballen la motricitat fina, important per a elles perquè també agraden també autonomia. La província de Castelló és pionera a l'estat espanyol pel que fa a l'educació ambiental. Es tracta del primer territori que disposa d'un servei capaç d'arribar a totes les localitats de la província. El món s'ha donat compte de que no pot seguir amb aquesta economia lineal d'usar i tirar. El planeta és finit i, per tant, aquesta economia de créixer fins a l'infinit no funciona. En aquest sentit, la Unió Europea ens ha ficat un deure, que és que al 2035 només el 10% d'allò que consumim pot acabar en un abocador. Tot l'altre ho hem de recuperar, ho hem de ficar en una economia circular per a fer que el material no se pergui. Se tracta, en poques paraules, de no plenar el nostre món de lo que hem anomenat basuraleza. N'hi ha una feina que hem de fer nosaltres, que és separar i separar bé en origen per a fer que aquest material entre dins del circuit, i això significa canviar el nostre estil de vida. Això no és fàcil, i això passa per l'educació. En aquest sentit, la Diputació de Castelló i l'Ajuntament han fet una aposta molt decidida en ficar en marxa educadors ambientals, educadors que estan a peu de carrer. Com puc implicar-me? Com puc ser activista? Com puc ser una societat crítica que impulse en favor de la lluita front al canvi climàtic? Ha de partir de persones que eduquen, que formen, que estiguen capacitades per a explicar el context que està passant, per què som responsables del canvi climàtic i per què tenim l'oportunitat de lluitar front al canvi climàtic en les nostres accions. I ahí l'educació és l'element bàsic per a construir aquestes societats crítiques, aquestes societats constructives, positives, progressistes, democràtiques, transparents, que això també és molt necessari per a fer la transició ecològica justa. Aquesta component humana la fa l'educació ambiental.
Hem tornat a les useres i avui serem testimonis de l'última fase d'execució del taller de decoració nadalenca amb materials reciclats. I a més, tindrem ocasió de conèixer les nombroses persones que s'han implicat amb entusiasme per tal de fer possible que enguany el Nadal siga l'ocasió perfecta per a reduir els residus i impulsar l'economia circular. Cristina, i vosaltres, com a associació cultural, també us heu implicat plenament en aquest projecte de decoració. Tots els anys fem algun taller de reciclatge, ara per a Nadal, fent tallers i decoracions, i enguany ens vam proposar de col·laborar en penjar i en poder fer el lletrero de Bon Nadal. Aquest Nadal segueix l'estel de la llum del reciclatge. Felicitats! Ja les mans amunt. Una, dos i tres.